Un mariner m'està esperant al port de Tarragona. Té ros com la cervesa i té una bona peça. Ariel Santamaria, el regidor Juanchi de l'Ajuntament de Reus, va participar en la festa de presentació del curtmetratge Tres acordes, del director tarragoní Carles Uriarte. Sé que em portes tatuada al damunt de la mar daurada. Jo sóc la reina del llevant, els mariners van... Bé, el que veurem a continuació és el curtmetratge Tres acordes, que va ser un projecte que vam iniciar fa aproximadament, si fa no fa gairebé un any. I bueno, només era simplement això, agrair-vos a tots aquells que heu col·laborat en participar en això, i un agraïment és veure aquest curt i com no de que Ariel Santamaria ens pugui fer una petita actuació, un petit concert en acústic, en un format acústic que ben segur que us agradarà i a nosaltres ens agradarà ja de per si. A la projecció de la pel·lícula, que va tenir lloc a la Vaqueria de Tarragona el dijous 12 de juliol, també s'hi va aplegar una bona part de l'equip de rodatge, que van poder gaudir, per exemple, de la visualització de les seves preses falses. Gràcies, gràcies. I ara un aplaudiment per l'Àlex. Vaig per les escoles, em passejo pels instituts, però al lavabo de l'estació és el lloc on trobaré acció. L'Ariel, que també surt al repartiment del film, va oferir al final de la projecció un concert en format acústic on no hi va faltar, tot i jugar en camp contrari, l'himne electoral de les passades municipals, el Tots som de Reus. El campanar del tribunal és el meu símbol medieval. De campanar com Pere Mata i a la llarga caminata. Tenim teatres, elitistes i els difícils. Gràcies. Jo volia agrair als organitzadors d'aquesta pel·lícula, Tres acordes. No sé qui va fer el guió, però realment jo em sentia molt identificat amb el personatge d'Àlex. Realment tots els que ens dediquem a la música, a fer el Juanchi així, fent de cantautor o de pianista, tots tenim uns començaments semblants. Jo vaig començar a tocar la guitarra una nit de borratxera. Més que tocar, vaig trencar una guitarra i la gent m'ha dit, molt bé, hòstia, ara apren a tocar música i apren a cantar. I així vaig començar quan tenia 17 o 18 anys.